de creació propis d'una gran feina. L'assassís a la categoria de vídeo de creació propia. Els guanyadors en la categoria de vídeos pel medi ambient buscats a internet. La participant més jove dels nostres concursos de vídeos i potser la més simpàtica. Les jornades mediambientals ja s'acaben. Aquest matí hem fet mercat d'intercanvi a l'escola. Avui els nens i nenes de tercer estan a l'estrobada dels Jocs Populars. Ara ja toca menjar la fruita. Tornem a les nenes a l'escola. Avui ens sumen a la campanya a favor de l'alliberament de les noies nigerianes segrestades. Preparem la fruita per menjar-la. Quan li deies, Anna, vaig bajant-me, ¿vale? I lo leímos. Escola, avui comencem les jornades mediambientals a l'escola. La classe de sisè. Jo m'he perdut. La classe de sisè. I aquests tres nens també. Aquestes bosses es mereixen tornar a guanyar. Draco de les Disperses. Draco de les Disperses. Lola de Lina. Preparant els concursos infantils de roses. Avui un altre conte. Vull tocar la cançó. Nens i nenes a les escoles de l'escola. Avui un conte. Els nens i nenes de segon preparats per anar a trobar els Jocs del Món. Adeu, fins ben aviat. Roses i abraçades. Després del conte regalem a les àvies un ram de roses del nostre jardí. Avui les àvies de Sant Feliu ens expliquem una conta.